Els ajuntaments de Gavà i Viladecans acaben de signar un conveni per desenvolupar un projecte comú de promoció de la cultura emprenedora a secundària. El Talent Factory, que l'any passat va posar en marxa el municipi veí com a projecte pilot, es dirigeix a nois i noies que estiguin estudiant secundària, batxillerat o cicles formatius. I sumem amb aquesta segona edició del Talent Factory doncs, en aquest cas a l'Ajuntament de Viladecans, a la ciutat de Viladecans, per participar en aquest projecte del qual estem molt satisfets, que és en definitiva un projecte de foment de la cultura emprenedora entre ells i les joves de, de les nostres ciutats. El que es tracta en definitiva és de donar eines, de fomentar la cultura emprenedora, d'estimular la creativitat i la innovació entre els estudiants de la nostra ciutat per tal de donar-los eines per fer realitzar doncs, si tenen un projecte, si tenen una idea de negoci, doncs, de poder fer-la realitat, doncs, potser ara o potser més endavant. Nosaltres ja treballàvem en un àmbit d'iniciativa emprenedora en educació primària. Aquest projecte està més adreçat a l'educació secundària i en aquest sentit a nosaltres ens anava molt bé el poder completar aquesta estratègia de formació amb, amb, amb el projecte. I amb la mesura que Gavà havia funcionat bé, el que hem decidit és sumar esforços perquè hem de fer per separat algú que està funcionant, que es fa bé i que per tant nosaltres el que agraïm és la possibilitat de poder-nos sumar amb aquest projecte. 18 centres educatius participaran de la iniciativa que es posarà en marxa el curs vinent. Els participants hauran de crear un projecte empresarial pel que comptaran amb l'assessorament de professionals dels municipis i optaran a un viatge a Silicon Valley com a primer premi.